punt de l'ordre del dia és la interpel·lació al Govern sobre l'oferta escolar pel curs 2013-2014 presentada pel grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Té la paraula per exposar la interpel·lació per un temps de 10 minuts l'il·lustre senyor Joan Mena. Sí. Moltes gràcies, presidenta. Bona tarda a tots i a totes. Mireu, des del grup parlamentari d'Iniciativa i Esquerra Unida vam voler fer en aquest ple la interpel·lació que ens pertoca, preocupats intensament per la gestió que des de la Conselleria d'Ensenyament s'està fent de l'oferta educativa al nostre país. Dedicaré només uns minuts a parlar de la forma en la que vostès han avançat aquesta mala notícia. Novament, senyora Rigau, i com ja ens té acostumats en la seva gestió des que va ser nomenada consellera d'Ensenyament, vostè ha pres una mesura d'aquestes dimensions i d'enorme transcendència per a la vida social i quotidiana de Catalunya d'esquenes a la comunitat educativa. Jo diria més, vostès han pres aquesta mesura amb una prepotència administrativa que l'escola pública no es mereix. Va convocar una roda de premsa per anunciar les escoles que es tancarien, va dir que serien 7 entre els tancaments, la unificació d'escoles i la reconversió en centres de secundària, no va tenir la delicadesa que des d'Iniciativa i Esquerra Unida entenem que hauria de ser obligació de qualsevol conseller de fer una comunicació prèvia a les AMPAs, als claustres de les escoles, als equips directius, ni tan sols, senyora Rigau, als ajuntaments de les localitats afectades que tenen les competències en planificació escolar. Per tant, serà conscients que no es pot treballar ni planificar amb rigorositat des de l'administració pública amb aquest nivell d'incertesa, d'incompliment dels acords i de no fonamentar-se en dades objectives. Des d'Iniciativa Esquerra Unida li demanarem que la planificació escolar no tingui en compte, com fa vostè, les dades demogràfiques de la zona educativa pel curs següent, sinó que tinguem en compte les dades demogràfiques a 5 anys vista perquè ens permetrà evitar el tancament d'escoles que en un futur ens tornaran a fer falta, com ja els va passar a vostès en els anys 90. Anem al fons de la qüestió, al contingut, i deixem la forma que també ens ha preocupat. Començaré per explicar-li, potser vostè ja les coneix, però va bé tenir-les presents per abordar el debat, les dades significatives d'algunes d'aquestes escoles. Per falta de temps no les citaré totes. Començaré per l'escola Els Aigüerols de Santa Perpètua de la Mogoda, que aprofito per saludar a l'alcaldessa de la localitat que avui ens acompanya, a la regidora d'Educació de la localitat que avui ens acompanya i a les mares, fonamentalment de l'escola, que estan molt preocupades per la situació en la qual vostè ha abocat l'escola. Santa Perpètua de la Mogoda és una localitat amb 26.000 habitants i amb perspectives de creixement, amb importants perspectives de creixement. Els Aigüerols és una escola que està allotjada en un espai cedit per l'Ajuntament de Santa Perpètua perquè vostès han incomplert el compromís de construcció d'una nova escola a la localitat i que nosaltres li exigirem. L'escola dels Aigüerols té predemanda suficient per a garantir la seva viabilitat, ja que almenys 22 germans ja han expressat la seva voluntat de matricular-se en aquest centre. I una cosa important que avui ens confirmava l'AMPA i l'alcaldessa de la localitat, l'escola Els Aigüerols és l'escola amb més sol·licituds de primera opció de tota la localitat i en tota aquesta zona de residència de Santa Perpètua no hi ha cap plaça d'escola pública ofertada més. Passem a una escola que està situada relativament a prop dels Aigüerols, és l'escola Xarau de Cerdanyola, que avui també ens hem pogut reunir el conjunt de grups parlamentaris amb l'AMPA de l'escola. Està ubicada als barris de Xarau i la Farigola de Cerdanyola del Vallès, uns barris on el nombre de nens i nenes és de 163
i amb l'eliminació prevista per vostè només s'ofertarien 50 places públiques en aquesta zona del municipi. És preocupant també la situació de l'Escola del Poblenou de Pineda de Mar, que és cert, vostè ahir a la tarda, a última hora, va mantenir una reunió amb l'alcalde de la localitat per tal de fer-li una oferta. Jo diria, senyora Rigau, si vostè m'ho permet, que més que una oferta va ser un ultimàtum que li va oferir la conselleria a la localitat. I així ens explicaven que ho havien viscut les famílies. Va proposar que garantirien un any més l'oferta de P3 a canvi que renunciés a la reivindicació de la construcció de la nova escola compromesa a la localitat i finalment s'ha arribat a un acord amb els grups polítics de l'Ajuntament de Pineda de Mar i l'AMPA no estava d'acord. Per tant, senyora Rigau, sort en tenim de la coherència, del seny i la defensa que es fa des del territori de l'escola pública, de tothom que sent la pressió i la mobilització del territori, des del grup municipal de Pineda de Mar, de Convergència i Unió, d'Esquerra Republicana, del Partit Popular, del Partit dels Socialistes i d'Iniciativa Esquerra Unida, que són els grups que han firmat aquest acord. Un acord d'urgència davant de l'amenaça de tancament amb la que vostè es va asseure a la taula. Tornant a la seva roda de premsa, vostè va anunciar el tancament de 7 escoles públiques, ara ja ha començat a rectificar i sincerament i honestament jo li dono l'enhorabona, espero que rectifiqui fins a evitar el tancament de totes, però va anunciar també la supressió de moltes línies de P3 a Catalunya, entre 62 i 63 línies de P3 a l'escola pública i entre 11 i 12 línies de P3 a l'escola concertada. Igual que ens preocupa el tancament de les escoles públiques a Catalunya, i ja li avanço que serem bel·ligerants en aquest aspecte, serem bel·ligerants en aquesta cambra, però també al carrer, per defensar la nostra escola pública, perquè no és de vostè. Vostè no pot fer i desfer com si fos propietat del govern. L'escola pública, senyora Rigau, és patrimoni dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya. És més, és patrimoni fonamentalment de les persones que no tenen cap altre patrimoni que el que és públic. És l'herència que han deixat els pares i les mares a les persones que no hereten propietats, sinó que hereten drets i serveis públics. Deia que ens preocupa també l'anunci de supressió d'aquestes línies de l'oferta pública per 3 motius fonamentalment. El primer d'ells, no compartim ni defensarem i, per tant, intentarem evitar que es suprimeixi l'oferta d'escola pública mentre es manté el concert a l'escola privada fonamentalment religiosa. En totes i cadascuna de les zones on previsiblement la Conselleria tancarà oferta d'escola pública de P3, a la vegada mantindrà el concert a escoles privades religioses. Aquesta és, senyora Rigau, l'obvietat i l'objectivitat que demostra que darrere d'aquest cop de destral, perquè ara ja vostè no fa tisorades, ara el que vostè aplica són cops de destral a l'escola pública, hi ha, com dic, un rerefons ideològic o de defensa dels interessos econòmics d'algú que algun dia ens hauria d'explicar. La segona preocupació del tancament de les línies és que crec que vostè és conscient que el tancament d'una línia de P3 avui és iniciar el procés de tancar una escola en un marge de 4, 5 o 6 anys. És a dir, el drama que estan vivint avui aquestes famílies a Catalunya es multiplicarà per molt en 3, 4 o 5 anys quan aquestes línies s'acabin convertint en tancament també d'escoles. I la tercera preocupació que suposa la supressió d'una línia és que cada vegada que vostè l'anuncia, o bé la supressió o bé l'eliminació d'una línia de P3 a l'escola pública catalana, el que està fent de debò és convidar les famílies a matricular els seus fills i les seves filles a les escoles concertades fonamentalment religioses. Vostè és conscient i ha triat molt bé el moment del curs escolar en què ha fet aquest anunci, i el fa en un moment transcendental, a les portes del període de matriculació que comença el proper dia 11, quan les famílies que tenen una alta preocupació sobre aquest tema han d'optar a qui confien el futur educatiu dels seus fills i les seves filles. Entenem, senyora Rigau, que vostè els hi està dient vetlladament que se'n vagin a l'escola privada? Amb aquesta mesura, senyora Rigau, vostè fa que l'oferta pública sigui subsidiària de la privada. Aquesta és la seva estratègia i aquest és el rerefons ideològic que hi ha al darrere de les seves destralades. Però aquesta mesura també suposa un efecte dominó. Aquest volum d'alumnes que es queden sense escola s'hauran d'encabir en altres centres
en altres escoles que ja estan en la ràtio prevista. Així doncs, de facto, vostè està començant a aplicar les ràtios que planteja la LOMCE, fixant-les en 28 alumnes per aula. Una llei, la LOMCE, que tot i que vostè la critica públicament i escenifica amb gestos de discrepància amb el ministre Wert, a la intimitat es refrega les mans perquè serà un instrument potent per poder aplicar el model d'escola que vostè i el seu govern té al cap. I acabo, senyora presidenta, amb 5 peticions que li vull fer a la consellera d'Ensenyament. Primera, faci vostè del diàleg amb els ajuntaments, amb les AMPAs i amb la comunitat educativa en general l'eina fonamental de la planificació educativa. No pot ser que els ciutadans, tal com ens han expressat, s'assabentin que els hi tancaran l'escola a través del telenotícies. Segona petició, no travessi la línia vermella de tancar escoles públiques. Tancar una escola pública avui és matar les il·lusions en un projecte educatiu, i ja acabo, tant del professorat com de les famílies. Sí, senyor diputat, pot disposar del torn de rèplica després. Acabo. Tercera petició, faci servir el concert com el que és, una eina de planificació, no pas un dret per ser. Impedeixi el tancament de cap escola o la supressió de cap línia mentre es mantinguin concert amb escoles concertades religioses o que prioritzen l'interès econòmic per sobre del pedagògic. Quarta petició, tingui en compte les realitats territorials de cada zona, i l'última, ajudi i acompanyi les famílies de forma honesta a matricular-se a l'escola pública. Gràcies.